Pim Pam Test. Un llibre de la teva infantesa. Jo tots els del 5, Ostres, els estius amb els del 5 i els tenia el meu avi allà a la col·lecció a casa. Un llibre que t'hagi marcat. Jo diria, per exemple, els de la Delfín de Vigan, és que tots els Dies sense fam, per exemple, i justament per aquesta novel·la també em va inspirar molt. Sí. Tens algun autor o autora favorits? Pues la mateixa Delfín de Vigan, bueno, és que molts, però la Melinoto, la Vivian Gornick, també el Murakami, bueno, i també d'aquí, m'agrada molt el Xavier Mascravioto, el Sebastià de Zamora, la Carlota Gurt, Cristina García Molí... Bueno, és que... No, és una llista molt inacabable. Jo realment m'agrada molt llegir. Sí, Quin gènere t'agrada més llegir? Ara llegeixo molt narrativa, tot i que m'agradaria tenir temps per llegir molts altres gèneres, però sí, segueixo llegint poesia. Sí, poesia i narrativa, sobretot. Quants llibres tens ara mateix a la tauleta de nit? És que jo, a veure, la tauleta de... És que sóc una mica desendreçada. No els he comptat, però a la meva taula, o sigui, el meu escriptori, si el veguessis, és una cosa, potser en tinc 20. És que, de veritat, a la taula no compten els prestatges ni el terra. Saps el que vull dir? Sí. O sigui, que no saps. S'està acumulant la feina. Si un llibre no t'agrada, l'acabes o el deixes? És que generalment escollo llibres que m'agraden. He de dir, amb això sí que penso que tinc bastant ull, perquè em deixo recomanar per gent que en sap. O sigui, jo tinc una llibreria de confiança, bueno, 2 llibreries de molta confiança i em deixo recomanar. Home, sí, les vegades que he començat i no, l'he deixat. És a dir, sí, el temps és limitat i el deixo. Bueno, aquí tenim la importància del llibreter, no? Que ens ajudi a recomanar llibres. Sense cap remordiment, Sí. Si has vist la pel·li, llegeixes el llibre? Sí. Sí, puc fer-ho. I al revés. Si has llegit el llibre, te mires la pel·li? Sí, a vegades sí. Sí. No sé si ho has fet encara, potser sí. T'estimes més per parlar del teu llibre, un club de lectura o una presentació? No, el club de lectura és més xulo. Sí, club de lectura, perquè la gent ja se l'ha llegit, aleshores pots fer spoiler, que també en un llibre així que té un cert misteri és necessari, és que a vegades la presentació vas una miqueta en peus de plom i parles tu sol, bueno, amb la persona que t'acompanya, no? Sí, però I si t'embales una mica pots relliscar i explicar coses de la història que no toquen. Molt millor, i el club que, bueno, sí, he fet en queden més, ara en vindrà més, és que clar, primer fas presentacions i després va més per això preguntava, que no sabia si ja havies arribat a fer clubs de lectura del llibre. I va ser el més xulo de... Sí. D'acord, Has fingit mai haver-te llegit algun llibre per quedar bé, per fer-te-la interessant? No, espera. Soc capaç, però crec que no. Potser m'he confós i he dit algun clàssic que al final no he llegit. No, acostumo a ser bastant honesta. Sincera. Sí. No sé si t'ha passat. Si algun periodista t'ha fet o te fes una mala crítica, després te'l trobes, el saludaries, et faries la longuis, posaries el peu a veure si cau de lloros? Aniria amb un camió allà. No. Una mala crítica. O sigui, clar, és que home, si no el conec no li diria res, no? No, si no el conec no li diré res. A veure, és que clar, és que una crítica també s'ha d'acceptar. Vull dir, també t'he de dir que és un procés, també depèn de les coses que més m'ha donat aquest procés. A dir, jo diré, a molta gent li ha agradat, però també hi ha hagut gent que no li ha agradat. O sigui, i no passa res. I sí que al principi, doncs, potser, bueno, o costa o has d'encaixar, però és que és que no passa absolutament res. Forma part del joc, també, no? Sí, no li pots agradar. Jo també dic una cosa, estic en un moment que vull tenir crítiques positives i negatives, vull dir que parlin del llibre. Si no els agrada... No, però no m'ha passat tampoc que hagin fet ara una crítica nada. Però si em passés, doncs ho acceptaria, que és el que s'ha de fer i amb respecte. És que no passa res. Si només poguessis salvar un llibre de la teva biblioteca, quin agafaries? Complicat, no pot ser, No pot ser, això és molt cruel. A veure, deixa'm pensar. Ostres, per mi un clàssic, és que ja és un clàssic, per mi és el Jo confesso del Jaume Cabré. Sí, és que un repàs a la història del mal. És que per mi salvaria aquest, home. Intentaria agafar més llibres, amb l'altra mà, amb els peus. Sí, agafaria un sac, però... Sí. Tens mal rotllo amb algun company de professió? Entenc que és company de professió, escriptor, no metge. Literari, Sí. No, i tinc molt bons amics, no.
És que si algú no... A veure... Ja t'apartes no, una mica, vull dir, és que no... Clar, potser hi ha gent, no?, aquí potser no... Potser veus que no encaixes tant pel tema, pel tipus de llibre, però mal rotllo ningú, no. No, tinc amics amb qui compartim coses i tenim... I gent que coincideix amb tu amb actes sí, i ja està, no? No, molt bon rotllo en general amb tothom, d'escriptors i de l'editorial i de tot. És molt habitual, eh? Poca gent m'ha dit que tinguin... Algun m'ha dit... Mal rotllo, no. Però sí. molt poquets. No, i ja conec bastants... No. Qui va ser que em va dir? Crec que va ser l'Andreu Martín que em va dir, t'ho dic perquè tu ets poeta, que em va dir, els dels novel·la negra tenim molt bon rotllo, es porten pitjor els poetes entre ells. T'he de dir que potser, no sé si potser ho he oblidat, perquè també sóc molt de quedar-me amb les coses que em serveixen les bones i de vegades tinc una amnèsia selectiva important, però jo no tinc mal rotllo amb ningú, no sé. No. Si poguessis triar un escriptor de qualsevol època per fer un llibre a 4 mans, amb qui t'agradaria fer-ho? De qualsevol època, El que vulguis. Sí, a veure... Ostres, la Virginia Woolf, podria... Sí, i tant. Vale, pues sí, Potser has de triar qui vulguis. Sí, hem de si volgués passar una estona amb mi, jo. El que volgués fer. És aquesta la pitjor entrevista que t'han fet mai? No, què va? No, ha sigut molt bona, no. Has mentit alguna vegada en una entrevista per quedar bé amb l'entrevistador? Mira, algun cop sí, fa molt de temps, perquè a vegades, segons quina pregunta, allò... Sí, per sortir una miqueta del pas algun cop hem M'ha aliviat quan has dit fa molt de temps. Sí, bueno, és que sí, pues sí,